Pintor, la secretària li prendrà jurament. Alci la mà dreta. Promet dir la veritat, tota la veritat i res més que la veritat? Molt bé, ja pot seure, senyor Guinovart. Senyor fiscal. Senyor Guinovart, diuen que Dalí va morir fa algunes setmanes, però hi ha teories contradictòries. Hi ha gent, jo mateix, que pensem que Dalí va morir, si més no, fa 40 anys. M'agradaria que donés la seva opinió entorn a aquesta segona teoria sobre la primera mort d'en Dalí. Bueno, en primer lloc, parlar del Dalí, de la complexitat de la personalitat del Dalí, es fa molt complicada. Però és evident que jo diria que hi ha molts Dalís. Ho podem definir amb dos Dalís, considerant que el Dalí dels anys 20 fins al 40 jo crec que és un Dalí coherent, que respon a les claus precisament de tota la significació de l'antidogmatisme, de tot lo establert, de la necessitat constant de rebutjar les seguretats. I després hi ha un Dalí que realment modifica aquest aspecte, continua utilitzant uns elements de llenguatge que si en aquell primer moment eren convincents, eren fins i tot eren reals, agafa d'aquell primer moment important, i per mi no important, decisiu i definitiu, i que a més condiciona per mi ja per sempre la personalitat del Dalí, però que aquests elements, que tota la teatralitat, tot un llenguatge ja, jo diria, acadèmic, ho traspassa a unes situacions completament molt vulnerables, realment comercials, utilitza totes les situacions repeteixo, d'academicisme en quant a tot el que havia significat una real protesta, una real situació de subvertir, i queda, a mi em sembla, molt reduït de tot un llenguatge que naturalment després s'ha fet, com jo diria, aquest llenguatge tan popular que la gent realment ha arribat a connectar. Inclús jo diria que el Dalí ha tingut una rara virtut de que sense conèixer-li l'obra ha sigut popular. I és evident que el Dalí és més popular que el Picasso i el Miró. Vostè diria, fins i tot, una miqueta xava? No, jo no diria... No, jo no crec que el Dalí mai hagi sigut xava. Jo crec que el Dalí és un home... El Dalí és una... S'ha de situar el Dalí. Jo crec que és molt important situar el Dalí. Per això que es fa potser una mica absurd que la meva qualitat d'acusació es transformi possiblement en la defensa. Però a mi em sembla que això és una condició bastant daliniana, no? I a més jo la compartiria. Cregui'm que aquest Dalí anterior a 1939 em sembla senzillament genial. Sincerament li dic que em sembla genial. Però aquest muntatge posterior, aquesta conversió de sobte de Dalí en una mena de cantamatines, de tocamatines sublim, de geni de guàrdia. Una pregunta, aviam. Vostè creu que si Dalí no s'hagués fet aquest automuntatge, aquesta cosa espectacular i pirotècnica, teatral i afectada, la seva pintura hagués tingut la repercussió i la popularitat que ha assolit? És que la repercussió del Dalí està en molts nivells. O sigui, hi ha una repercussió del Dalí a nivells minoritaris, i després hi ha la repercussió, repeteixo, la repercussió a nivell popular. A nivell popular, on realment està parlant, degut al seu llenguatge acadèmic, el seu llenguatge equivalent a l'estampeta, això és el que l'ha fet, naturalment. El que l'ha fet, l'ha situat en aquesta àrea d'identificació. La gent, és evident que es troba més bé amb aquestes estampetes del Dalí que no realment davant d'una reproducció del Velázquez o del mateix Picasso, del Miró, en fi, d'altres pintors. Comprens? O sigui, jo crec que a pesar de tot s'hauria d'analitzar aquest aspecte d'aquesta necessitat constant al Dalí, aquesta cosa que porta, a pesar d'aquesta comercialització, jo crec que hi ha moltes més coses. Aquesta necessitat de fer espectacle, aquesta necessitat, on ell mateix ho diu, això, aquest moment que ell arriba, que ell fa el Dalí. O sigui que quan es transforma l'espectacle de la seva pintura amb l'espectacle de la seva personalitat. I és aquest punt, a mi em sembla, on cal analitzar-lo. És analitzar, evidentment, tota aquesta segona fase, tota aquesta
ja en podríem dir aquesta mort del Dalí a partir dels anys 40 o dels 39, comporta una sèrie de coses. Ara bé, tot això, a mi em sembla que la història passarà, el sedàs de la història, tot això ho passarà bastant per alt. I el que quedarà realment del Dalí serà aquest Dalí, que per mi segueix sent important, per mi, per molts i per tots els realment que estimen la pintura i que estimen la creativitat. Gràcies. Ha acabat el seu temps. Gràcies, senyor Delgado. Atenció, El defensor li va fer un momentet. Gràcies, senyor Guinovart. Ja ho veu, senyor Delgado, no ha tingut gaire sort amb el seu testimoni. Senyor Guinovart, jo voldria fer-li una pregunta a propòsit del que vostè li acaba de dir al fiscal en la seva darrera intervenció. Quan parlaven de diferents èpoques en la vida pictòrica de Dalí, vostè finalment feia evident el que tothom pot concloure respecte d'un home d'aquestes característiques. La història el jutjarà sempre pel que ha estat el conjunt de la seva obra. Bueno, més que el conjunt, jo diria per una part de la seva obra. Vostè creu que només el jutjarà per una part de la seva obra? Sí, l'altre, jo crec que passarà l'altre, jo diria que són quasi bé focs encenalls. Bé, acceptem aquest plantejament que vostè ens fa. No creu que en la biografia professional de qualsevol pintor existeixen sempre aquestes èpoques més esplendoroses i èpoques que no ho són tant? En la seva, per exemple? Sí, no, això és evident. En la de qualsevol? No, això és evident. Ara bé, jo també voldria dir, no, menysprear també potser aquest angle. Ja repeteixo que és molt complexa la situació i parlar del Dalí. Es fa difícil perquè és evident que inclús dins d'aquest fenomen del seu espectacle doncs jo diria que hi ha uns elements que estan per sobre. Ell també diu que realment demostra, i ho diu, que ell no en té prou amb la pintura. Ell no en té prou amb la pintura. Llavors, ell ha de rebassar el marge de la pintura per crear una sèrie de situacions espectaculars, pràcticament teatrals, amb una gran, jo diria, una patologia determinada, que no podem oblidar aquest aspecte patològic en Dalí, i això és molt important, que determina també aquesta forma. Ara bé, jo crec que aquest és l'aspecte menys interessant del Dalí, que ha repercutit, que ha influït a pintors, que ha influït el mateix Warhol, que ha influït a moltíssima gent, perquè hi ha alguna cosa amb el Dalí que també, evidentment, es fa simpàtic, però cuidado, jo no voldria portar a tot això a un terreny ja de defensa absoluta. Senyor Guinovart, permeti'm que li faci una pregunta. Vostè creu que en la història universal de l'art del segle XX, concretament, en Dalí serà, pels segles dels segles, un personatge representatiu? Sí o no? Jo, situant-lo amb aquests anys on jo crec que el Dalí ha sigut, primer, coherent amb el surrealisme i que, en canvi, doncs, tot aquest altre aspecte no passarà. Però, bueno, si el Dalí ha fet 20 quadres importants, aquests són els que quedaran. Serà o no serà representatiu en la història? Serà representatiu en aquesta situació d'aquesta... Vostè, senyor Guinovart, ha dit, jo l'he sentit dir, i fins i tot està escrit, que l'art és la manifestació de la llibertat creativa. Partint d'aquesta premissa, en Dalí va ser un home libèrrim en les seves execucions. No ho crec. Jo, aquesta etapa que estic parlant, aquesta darrera etapa, aquesta gran etapa que li ha durat 40 anys, no ho crec, això. Vostè no creu que en Dalí és el paradigma de la llibertat creativa? No ho crec. Va tindre uns moments que ho era, després no. Però vostè deia al començament que no es pot jutjar només un aspecte. No, jo he dit que sí, que només que en el Dalí el que s'ha de jutjar és, jo com a pintor, el que passa que el Dalí presenta molts matisos on realment també són interessants, però que estan fora del context del que entenem i del que, desgraciadament, la minoria que està en situació d'entendre la pintura, és aquesta minoria, precisament, que a mi em sembla que només determinarà un aspecte del Dalí positiu. Moltes gràcies, senyor Guinovart. No faré més preguntes. Gràcies. Pot tornar al seu lloc, senyor Guinovart. La defensa... Em permet una petita apreciació. Sí, molt